Coses, els nens i nines de primària del Col·legi Lluís Vives han donat el seu suport al poble sarauí. Ho han fet al mateix temps que han treballat com a artistes des de la creació de les obres fins a arribar a exposar a la Galeria d'Art Sant Pol. Es tracta d'un projecte solidari on els pares dels nens han pogut aportar des de 2 euros per cada obra. En total s'han arribat a recaptar al voltant de 500 euros. Avui, el Modena i Olivia han estat les encarregades d'entregar tallet l'urna amb el dobbers que van destinats al projecte Vacances a Sant Pau. Una oportunitat perquè els nens sarauís puguin estiuetjar a l'illa. És una manera de donar suport a la infància i la galeria ja pensa en ampliar a altres col·legis. Hem rebut visites d'altres col·legis, des del Departament de Plàstica, d'altres col·legis, i ens han fet una proposta de cada any següents podria ser que participassin altres col·legis amb un projecte semblant en aquest. Ajuda realment aquest projecte a que aquests nens puguin sortir dels campaments, puguin disfrutar d'unes vacances, puguin tenir una revisió mèdica perquè allà les condicions de vida en el campament de refugiats, en el desert d'Argelí, són molt dures.